Clarissa Molina, Jesual Macià i Pepe Puigades. Volia donar les gràcies, antes de tot, al grup cultural il·lícita Regne de València per haver-nos considerat a una associació humil i jove com som estudiants valencianistes de la Politècnica, mereixedors d'aquestes associacions culturals, com per exemple l'Horat Penat, són prou humils i joves, perquè EBP ja sols té 5 anys d'existència, com ha dit Rico, però ens sentim molt orgullosos de la nostra llavor i trajectòria dins de la universitat. I també fora, en este curs, però intens temps. EBP naixia en abril de 1995, quan un grup d'estudiants de l'Escola d'Arquitectura Tècnica de la Universitat Politècnica de València, moguts pel seu sentiment valencianista, ja en aquesta associació i duveren el valencianisme a un territori desgraciadament hostil com valencià a la universitat. En un principi foren soles el nivell elemental, fa un parell d'anys ja donaven els 3 nivells, i per a un futur molt pròxim pretenem expedir els nostres propis certificats oficials. Dic bé, oficials. Altra llavor que hem realitzat han sigut escoles d'estiu i d'hivern on hem impartit accions formatives i hem potenciat el contacte entre els nostres socis i altres persones, moltes de les quals contemples a esos 3 idiotes que dirigeixen el món i que, més que infantils, se creen savis, no t'inquietes, perquè en sa suficiència consideren heretges a quants no són ascens. Tots nosaltres som heretges, per a deixos que en el seu pedestal de sabidoria, supostament científica, no veuen més enllà dels seus nassos. Però mentre es quede un de nosaltres, no hauran acabat en els que sentim València. Visca València!